Posarem una mica de música ara, a més, amb els Amics de les Arts, que s'han trobat amb el cantautor Pablo López. El coneixereu perquè està triomfant a tot arreu. Ha exhaurit totes les entrades que tenia pel concert del Palau Sant Jordi del dia 28 de desembre. S'han ajuntat els Amics de les Arts i Pablo López per reversionar tots junts un dels grans èxits de la banda, Jean-Luc, una cançó que d'aquí res, d'aquí menys de mitja hora, a partir de les 12 de la nit, la podeu trobar ja a totes les plataformes. Però ara, en exclusiva, estrena només per la Marató. Doncs realment ens sentim molt afortunats de poder ser avui aquí en aquest 30 aniversari de la Marató, tan ben acompanyats amb el Pablo López. És un privilegi. Hem preparat una cançó que estrenem avui aquí en primícia. Sí, Jean-Luc, una revisió que hem fet preciosa. Jo només vull dir una cosa. Truca per la salut mental. Truqueu. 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 Estiu en un cicle especial de cinema francès a la fresca. El meu plan era tornar aviat, però al final tot es va anar allargant i els dos vam decidir sortir de gresca. Se'ns va fer tard. Se'ns va fer tard. No agafis pas el cotxe si vols et pots quedar, que al pis hi tinc un quarto express per convidats. Deixo aquí sobre un pobre llit perquè ara no, però després fotràs que ja veuràs. Si tens gana, vols aigua, tu mateix pots fer com si fossis a casa. La manera com va dir bona nit em va picar l'ullet, era fàcilment malinterpretable. Vaig augurar una nit per la posteritat. Fer un cim, fer un 8.000, fer calcó. Difícilment igualable. Ja no passava res. Només aquell silenci tancat pel meu somier. Potser no era el seu tipus i jo que no fer res. No es tracta de ser més guapo o de ser més lleig, sinó d'estar convençut de fer-ho. Jo vaig dir-li, ja, però si ara hi vaig i ella no ho vol, després què? Després tot això acabarà siguent un rotllo patatero. Em va convidar a fumar. I en un plano seqüència una frase magistral que una de